a Montferrer i Castellbó, els republicans i les republicanes, sabem el que cal. I el que cal és que tinguem un poble encara millor. Gent com el Saúl i amb el Joaquim al capdavant, que ben segur que faran que el poble sigui més verd, més sostenible, que la gent tingui més oportunitats i sobretot, tenen molt clar que és el millor poble del món i que la gent ha de ser molt feliç. Per tant, doneu-los tota la força, tots els vots i que puguin fer allò que volen, que és que sigueu feliços. Ja? Ja. Vinga. Bones, mira, soc el Joaquim, de Solanell, i treballem, i visquem, i tenim el negoci a Solanell. Vull dir, per tant, estem completament integrats al territori, ens estimem del territori, i, escolta, i volem lluitar pel territori. Originàriament soc de Mollerussa, tot just fa 2 anys que estem visquent aquí, i, escolta, i hem decidit, a nivell familiar, establir-nos al territori, establir-nos concretament a Solanell. I creiem que estem prou capacitats perquè els últims 25 anys jo he treballat a l'empresa privada i tot el tema de pressupostos, amidaments, una mica les feines que toquen al dia a dia a l'Ajuntament les tenim una mica, les tenim bastant agafades per la mà. Després tenim un equip força bo i volem demanar el vot per la candidatura d'Esquerra Republicana perquè serem capaços de poder fer això, el que creiem que fa falta a tot el territori. Un altre punt de vista, una altra sensibilitat al territori, cosa que creiem que ara no hi és. Som Esquerra i amb el Quim al davant defensarem república, progrés i territori.